Continuen els problemes amb els viatges de l'IMSERSO per als beneficiaris residents a les illes. La web de Mundiplan, adjudicatària dels viatges insulars, no ofereix la possibilitat de reservar la majoria dels viatges dins de les Balears. Per exemple, reservar un bitllet d'Eivissa a Mallorca amb transport és impossible perquè totes les dates ja estan completes. Tampoc es pot viatjar des de Menorca cap a la resta de les illes, ni amb transport ni sense. L'IMSERSO ha informat que Mundiplan continua fent feina per resoldre els problemes en el seu sistema informàtic, però a la patronal de les agències de viatge tem que s'exhaureixin les places ofertades. En aquest moment ens està preocupant molt el sistema de que des de Madrid o des de la península hi hagi disponibilitat i se puguin comprar els viatges i des de les illes no puguem accedir a les places disponibles cap a les altres illes perquè evidentment hi haurà, quan nosaltres puguem reservar, probablement estarà complet o tindrà llistes d'espera.